Pels carrers de Cardedeu es respira modernisme. La seva transformació com a vila moderna va ser a finals del segle XIX, amb la construcció de la línia de tren i de la carretera comarcal. El poble va créixer amb magnífiques torres modernistes vestides per estiuejants, com aquesta, l'Alqueria Cluèlia. Va ser construïda el 1904, és a dir, que té 112 anys, i que potser us heu preguntat mai el que costa mantenir una casa d'aquestes característiques arquitectòniques. Si les vols conservar, si les vols conservar, que és el que es tracta, ja que tu ho has heredat dels teus pares, doncs que els teus fills ho puguin heredar de tu, doncs eh, tenen molts gastos. O s'espatlla una porta, pues una parsiana, o s'espatlla una persiana, o s'espatlla o s'enfonsa, com va fer l'any passat la, la, la terrassa d'aquí un altre any la terrassa d'allà, clar, i tens que anar fent, i tens que anar fent modificacions i, i reformes i reformes contínuament. Una altra de les emblemàtiques cases d'estiuets de Cardedeu, també realitzada per l'arquitecte Manel Raspall, és la casa Golferix. Destaca per les reixes de les finestres i la gran quantitat de vitralls que es conserven en molt bon estat perquè són aplomats que tot es fa a mà. Si es té una miqueta de cura amb el tractament, són cases que estan molt ben fetes i aguanten moltíssim. I aquí qui truquen i com es repara quan se'ls trenca una rajola o un vitrall? Quan es trenca una cosa d'aquestes, actualment en el mercat no, no existeix. Eh, el que fem sempre és intentar recuperar tot el que tenim tal com era d'origen. I aquestes petites coses, eh, jo no sóc un manetes, però... Acostumo molt a fer-me les jo, quan el problema és de més envergadura, sempre truco a un tècnic o un operari que sigui una perfecta persona que conegui el que porta a entrar. Les vam tapar perquè, bueno, també es van tenir de canviar totes. No sempre és fàcil, perquè són coses que ja són molt antigues, que ara ja no es fan, i per trobar una peça, o bé una maneta, l'altre dia mateix, una maneta d'un un porticó, Bueno, pues, per trobar la maneta del porticó, pues no vegis si el que vam tardar. No sé, jo va, va, passar quasi mig any sense trobar manetes de porticó fins que te la trobes. Veus aquesta pinya que culmina aquest colomar? Doncs una vegada un llamp la va esquirçar, la va trencar i, i, la va tirar a terra. I llavors vam tenir que fer que la, retoquessin i la tornessin a posar en condicions i me la pugessin una altra vegada allà dalt. En molts casos, el cost de la reparació és molt elevat, especialment per trobar aquells materials que a dia d'avui poc s'utilitzen. El màxim desig dels propietaris, però, és alterar el mínim possible la seva essència. Perquè hi havia trais, però n'hi havia uns de molt macos, però estaven tan, tan, tan malmesos que al final es van tenir que treure tots, perquè és que que allò era una... Allò sí que era una borrada de diners el que costava a poder rehabilitar tots aquests vitralls. És una operació que és caríssima. Fa pocs anys, meu pac, va tenir que fer un vitrall nou d'aquests d'aquí i la reparació va costar, en aquella època, un milió de pessetes. S'ha de tenir en compte que han de venir aquí han de desmuntar el vitrall, se l'emporten a casa seva, la soldadura del vitrall és en plom i és un per un que s'ha de fer i reconec que la feina és molt costosa. D'aquí ve que quan vol cosa que passi dintre dels vitralls t'has has de mirar moltíssim per fer-ho fer, per fer reparar. Aquestes construccions són una dignitat pel poble de Cardedeu i per això mateix els seus propietaris reclamen a l'Ajuntament ajudes per poder-les preservar. L'IBI d'aquestes cases és massa car per nosaltres. I això, com a regalo del poble a cada un de nosaltres, que tampoc som gaires, que mostrem el nostre interès en que el poble tingui alguna cosa particular a nivell del poble, doncs ens tingués en compte i ens rebaixés el preu de l'Ibri força per poder tirar eh, totes les despeses que la casa té en si, perquè ja té 100 anys, i molt 100 anys, però molt bona que sigui, hi ha una quantitat de coses que constantment has d'anar reparant. Tot i els grans esforços econòmics i alguns que altres maldecaps, tant la Teresa com l'Oriol afirmen que la compensació de viure en una casa modernista i la història que amaguen les seves parets no té preu.